Ja pots trobar la meva primera novel·la, 13, a la llibreria La Roca Guinarda, carrer Xiprer, número 13 del barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona. «25 imatges d'arreu del món que tant sí com no has de veure». Quart lliurament. Número 1. Un model de sabata dels contrabandistes nord-americans durant l'època de la llei seca per despistar les autoritats. Any 1924. Número 2. Fotografia d'un soldat supervivent yanqui d'un camp de presoners confederat. Any 1865. Número 3. Primer matrimoni interracial legal dels Estats Units d'Amèrica. Estat del Mississippi, any 1970. Número 4. La primera fotografia realitzada pel professor John Williams Depper a la Lluna, 23 de març de l'any 1840. Número 5. Un home a la White per protegir a la seva família d'un possible atac caníbal a la Índia durant una època crua de fam. Any 1877. Número 6. Un accés molt poc conegut al llom de l'Esfinx d'Egipte. Número 7. Al moment de l'arrest d'en John Lewis a la ciutat de Tennessee, als Estats Units, durant una manifestació pels drets civils. Any 1961. Número 8. A l'any 1963, al zoo del Bronx hi van col·locar un mirall amb barrots on s'hi llegia l'animal més perillós del món. Número 9. Aquesta és una màquina del segle XV, creada per sacerdots cristians per trencar els dits de científics, artistes o heretges de l'època. Número 10. Un oficial americà sent rebut per la seva família després de ser alliberat d'un camp de presoners. Any 1973. Número 11. Ella es deia Oda Nobuyoki i era una activista japonesa
de 20 anys pels drets civils a l'any 1880. Número 12. Aquesta model es deia Jenny Joff i aquí la tenim posant pel logo de la companyia Columbia Pictures a l'any 1992. Número 13. Una dona seguint un programa d'ajuts de l'actitud als anys 30 del segle XX per curar-li la depressió i així poder cuidar de forma més eficient el seu marit. Número 14. La dona del cercle es deia Lucy Hicks Nichols, nascuda en l'esclavitud i alliberada durant la Guerra Civil Americana. Número 15. Prototip d'un vestit per a bombers per poder arribar millor a les flames. Any 1900. Número 16. L'actor John Cleese fent uns tocs amb una pilota de futbol al set de rodatge d'una pel·lícula dels Monty Python. Número 17. L'avió experimental Bonnie Gull abans d'estavellar-se matant el seu pilot. Número 18. Escolars japonesos desfilant amb màscares de gas a Tòquio. Any 1939. Número 19. Un nen japonès de 10 anys ferm després de dur el cos sense vida del seu germà petit mort a Nagasaki. Any 1945. Número 20. Pioners de la ciutat de Leningrad, actual Sant Petersburg, amb màscares de gas durant un simulacre a l'any 1937. Número 21. Els canals de Venècia sent drenats i netejats a l'any 1956. Número 22. La ballarina burlesca Zorita passejant la seva serp amb una corretja com si fos un gos. Any 1939. Número 23. Dos nens jugant a execucions mentre de fons cadets reals fan maniobres. Washington, D.C., any 1943. Número 24.
Una parella ucraniana acabada de casar enmig de la runa durant la invasió russa. Any 2022. I número 25. En primer pla, la princesa Sofia de bracet amb en Francisco Franco. Darrere, el príncep Joan Carles de Borbó passejant al costat de l'esposa del dictador. Espanya, anys 70 del segle XX. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un m'agrada, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També recorda que activant la campaneta t'avisaran de les meves futures publicacions. I per acabar, i com sempre, deixeu-me recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els existencialistes, i la tercera, La xarxa fosca. A part de trobar 13 a la Roca Guinarda, podeu trobar les meves novel·les a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Sí, és cert, m'he tornat irregular en les meves publicacions. En soc molt conscient.